Bon dia. Desperta Catalunya. Són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Sí, tenim un problema entre Catalunya i Espanya, i sí, exigeix una solució. La solució no passa ni per negar-li la salutació al príncep Felip de Borbó, com va fer un empresari ahir al Congrés Mundial de Mòbil, ni per asseure's a negociar amb línies vermelles amb la Constitució com si fos el text de les Sagrades Escriptures. Però aquests dos gestos són comprensibles en una situació de màxima tensió i, sobretot, de manca de flexibilitat del govern espanyol a una demanda, la consulta, que plega una àmplia majoria de la ciutadania i les institucions catalanes. El gest de l'empresari català, el príncep Felip, va ser un bany brusc de realitat per la monarquia. Li va voler dir amb un sol gest: escolti, vostè també és un actor d'aquest conflicte, faci alguna cosa, eh? I això en directe, sense mòbils ni tauletes. Tothom sap on és ara. La Unió Europea admet que aquest és un problema greu que exigeix solució i que ells volen contribuir-hi. I el ministre d'Exteriors, José Manuel García Margallo, admet que la independència de Catalunya tindria conseqüències no només per l'economia espanyola, sinó també per la zona euro. Aquest matí, el repàs dels 50 grans grups empresarials del país, els capitans d'indústria catalans, que ens farà el periodista Francesc Canosa, serà un altre bany de realitat sobre la potència econòmica i industrial del país. Aquests empresaris treballen de portes en fora, uns més silenciosos que d'altres. Des de Planeta Mango, des d'Agroaliment a Freixenet, són actius econòmics que no tots actors d'aquest projecte polític. Però d'ells en depèn la riquesa del país, en part, i de la trajectòria i continuïtat de les seves empreses, la nostra projecció internacional. El Barça també és un d'aquests actius de projecció internacional. Aquest matí aclarirem amb el vicepresident econòmic Javier Faus si els 13 milions i mig que ingressen a Hisenda arriben tard per evitar un judici a l'Audiència Nacional, que segur que perjudicarà la imatge del club. El Congrés Mundial de Mòbils és estratègic per moltes coses, però la presència del príncep Felip, de la comissària Nelly Kroes i, per raons diferents, de Vivian Reding, haurà servit per connectar la Unió Europea i la monarquia amb el problema català, i no precisament a través d'un WhatsApp, sinó en directe, cara a cara, mirant de fit a fit els ulls del conflicte polític amb Espanya. I sí, hi ha tensió.